pasa a ese hombre? ¿Por qué tarda tanto? Vale, per què hem començat amb això? Perquè Carlos ha formateat l'ordinador i ha perdut la intro. Com si la nostra intro fossi aquí lo mejor del món. Literalment vaig entrar al generador de música de Spotify i vaig dir, això sona bé, lo ponemos. No era en IA. No era IA. La que sí que era IA era la intro de Benidorm, que era Bob. Era molt Bob. Bueno, i com no tenim la intro, hem decidit que cada setmana, o cada 2 setmanes, no sé cada quan farem episodi, però posarem una intro camp. Lo hacía con diálogo y con el cuarto oscuro y yo casi dormida, cambio de postura. Él me decía cosas y yo ni lo oía y así pensaba en el menú del día. ¡Qué horror, qué espanto! Si ayer comimos pollo y como garbanzos. ¡Qué horror, qué espanto! Si no pongo Deja y le pongo arroz blanco. ¡Qué horror, qué espanto! ¿Qué le pasa a ese hombre? ¿Por qué tarda tanto? La lista de la compra no la pude hacer. Ya me cierran las tiendas. ¿Qué hago de comer? Él me decía cosas y yo ni lo oía. Pero sí pensaba en el No la puse a las menú del totas, día. Sí. No. Horror, qué espanto. Si ayer comimos pollo y con... Venga, lip sync, la niña del antro. Qué horror, qué espanto. Si no pongo lentejas y le echo a lo blanco. Qué olor, qué espanto. ¿Qué le pasa a este hombre? ¿Por qué tarda tanto? Venga, Jara, tu frase. Y si la vida es una tómbola de luz y de color, que más suerte tengo, me tocó lo peor, porque aguanto tanto dolor. Si yo supe que será solo oro. Y yo perdí mi tiempo dándote tanto y siempre supe que Con espanto. Qué horror, qué... No la puse a las totes, t'ho dic jo. Només quedaven un minut. Però no la vas a poner toda. Oh. Arribes fins al primer estribillo. Qué horror, qué espanto. Si ha de... Vale, va. Vale. Bueno, nosaltres fem una recapitulació i ens en recordem que ens en vam anar sense dir que s'acabava la temporada ni nada. Increíble, vam dir, hasta aquí, perquè anem a fer el últim episodi y cierta persona se va a olvidar de editarlo y se ha quedado como en los media que no, que trauré una setmana que no tinc un episodi, així tenim... Així la setmana que ve. No, jo crec que en plan, no, igual fem doble sessió esta setmana, no ho sé, en plan diré, anem a fer això, però és que no tinc ni idea. Bueno, doncs per començar, anem a fer un repasset de les coses que han sigut rellevants durant aquest estiu, ¿vale? És octubre. No és octubre. Quan pensem això segur, mitjans d'octubre de repente. No. Per això, per recapitulació. Bueno, nosaltres hem fet la tornada a classe un mes després, perquè som unes desempleades. Ai, perdó. Que tia, ella ja apartant el micro com si com si hagueren comprat un altre. 15 pavos, te digo, els va pagar Peter. Bueno, va. Bueno, nosaltres fem la tornada a classe a l'octubre i som unes vagues, unes desempleades, no hem fet res en tot l'estiu, així que anem a fer la tornada a classe ara i anem a repassar els temes d'este estiu. Mira, y comenzamos por este cojín increíble, ¿vale? Ahora Carlos estarà pensant. No, ja ho he entès. Anem a fer un repàs de... M'encanta perquè se suposa que això és un podcast i els podcasts són d'escoltar, saps? Bueno, pues es un cojín verde, ¿vale? Un cojín verde kaki. Per què diu que els caquis són verde? Da igual, verd kaki i és que... Els caquis són taronja. Bueno, Taronja. però la seva fulla no. I per què collons Da vas a igual. dir-li de nom d'un color, el color de la fulla? Verd kaki, que significa que anem a parlar de Brad i de... no, de Chanel Terrero. De Charlie XCX, De Chanel XCX. Qui no sàpiga que ha sigut Brad, està bajo una piedra, o era heterosexual. Charlie XCX va treure un disc amb una portada minimalista que era en verde kaki i posava al mig Brad. Literalment va agafar l'Insta Stories i va escriure Brad. Després, filtro desenfocar del PixArt. Ya tenemos... Y yo la entiendo tanto, mi niña. Sí, ya. Pues eso, pues
què ha sigut lo revolucionari? Que la gent li ha fet el màrqueting, bàsicament. En plan, va ser camp i la gent va començar a posar-se les fotos de perfil i tot. És mariquitas, realment. Perquè en estius no ha anat tan bé. Marietes, que som un podcast en Marieta, català. com Núria Feliu. Marietas i Mari Llufes. Exacte. Bring back the concepte Mari Llufes, per favor, que l'Optimot ho recull per algo. L'Optimot és molt malo per a paraules valencianes que no les recull, per això ho fa molt bé. Mari Llufa. Pues eso, Charlie XCX va treure el seu... Se suposa que ens va donar un premi. Oye, jo vull deixar de ser media trash, ¿vale? Som media disgusting. Media disgusting. Training. Pues això, va treure el seu disc, no? Què passa? Que la gent li ha donat molt bombo i sobretot li ha donat molt bombo perquè la Charlie ha començat a fer remixes. Quins són aquests remixes que ens importen? Ens importa el de l'Addison Rae? No. Clap if you care. Clap if you care. Ens importa... Però és català. Aplaudeix. Si tu creus. No, si t'interessa. Bueno, clar. Aplaudís si t'interessa. Bueno, ¿ens interesa el del Troye Sivan? No. Bueno. Es que era un poco merdón. Ho sento. Jo me sento identificado. Jo me sento identificat. ¿Quién es el que ens interesa? Pues el de Charlie XCX i Lorde, ¿vale? Porque Lorde... Vale, ya entenc per on vas. Vale, porque la Lorde ha decidido sortir de su cueva, de donde sale cada 5 años, ¿vale? Y es veritat. Bueno, va representar a Grècia fa 2 anys. És veritat, mi niña. I de cop ha decidit fer un remix, que clar, què és el que és lo important d'aquest remix? Que en aquest remix és com que fan la pau. Per què la pau? Perquè no és que hagin tingut la Lorde i la Charlie una batalla directa, sinó que han tingut... Sisplau, Carlos. No, tu parla. Han tingut una baralla de... com mediàtica en el sentit que els periodistes, No vas dir res. sí que ho veus. Els periodistes, els medis de comunicació les han enfrontat perquè suposadament feien música semblant, perquè quan va començar la Charlie, la Lorde va treure melodrama. Seguís. I aquestes coses. I pues eso. I també com elles literalment ho diuen, en plan, la gent diu que ens semblen perquè tenim el mateix cabell. O sigui, mames. Perquè si no fan res igual. I què és el que ens interessa? Que literalment ahir a la nit, durant el tour aquest raro que estan fent Charlie XCX i Troye Sivan, Lorde de cop va aparèixer i es va cantar el Girl is so confusing remix. Pues Lorde, t'estimem molt, fes música d'una vegada. Trabaja. Exacto, ponte a trabajar, haz un disco. Haz un disco. Haz un disco. Exacto. Y pues... Exacto. Encima pixelada, no te la puedes saber. Que no, es que me enfado, por favor. Igual. I pues eso. Llavors un altre que també està guai, pues el de la Billie Eilish, no? Que you wanna guess. Que... Pianismo. Exacte. I ara la Charlie... Que de fet van fer el videoclip amb moltíssima roba interior i tal i la van donar després. I tu saps que allà és el mateix set on Katy Perry va gravar Woman's World? ¿Dic algo? Dilo. No, me cayó la boca. Bueno, pues eso. Ya me jodería ser Katy Perry, compartir set amb Charlie XCX i que la cançó més streamejada siga la de Charlie. Bueno, pues que això és un tema que parlarem després. Bueno, pues Billie Eilish estan dient això i bueno, això. Què passa? Que Charlie XCX és com tots nosaltres i no sap quan les tendències acaben. Pues ella dijo, vamos a estirar el Brad Summer hasta octubre, noviembre y vamos a hacer un disco de remix. Ones creo que puede estar Taylor Swift, Lana del Rey o Madonna. Perdóname que te insista, no creo. Pero bueno. I Rosalía veient també, no? Sí, Rihanna. New Romantics és de Taylor Swift. Gilipolles. Estic superat, José. Bueno, pues eso. ¿Tú qué opinas de toda esta situación? Que... no sé, és que no tinc gaire a dir. Que Brad Summer has come to an end i guapa després tardes 2 setmanes en anunciar l'àlbum de remixes. També t'he dit, me sembla molt bé l'estètica que ha agafat, en plan, no sé, me sembla molt consistent i molt aplicable en tots jocs. Això m'agrada molt. És fàcil perquè jo crec que ella ho ha fet perquè sabia que es tornaria un meme i tot el món le haría promo gratis. Ella és muy lista realmente. Sí. També te dic, què opines tu de la ratificació de Kamala Harris?
Pues, Una cosa que ha passat este estiu a partir de la merda esta. pues que suposo que serà genocidi en perspectiva de gènere. La gent quan veig que li arriben bombes, però està enviades per una dona. Uau, te fa sentir part de la història, no sé què. Te fa sentir molt millor. En plan, les dones també poden tirar bombes. Literal, porque en plan Donald Trump y Kamala Harris, bueno, te voy a decir, entre los dos, vale, Kamala Harris, però és que no és que sigui molt diferent, saps què vull dir? A veure, Hitler o Franco. És que és això, en plan, ho va dir molt bé la meva nena Chapel Roan, misma mierda, diferente color. No ho va dir així, però va fer un tuit dient això, bàsicament. O sigui que, madre, pues eso. Diferente color. Marró i taronja. Vale, següent. Què tema hi ha? Vale, llavors també volíem parlar... Mira, una cosa que me tiene enterita. L'ha pillat. Vam començar la temporada passada parlant de mi niño Daniel Sancho. De mi niño Daniel Sancho. Esta temporada la volvemos a empezar hablando de él. ¿Por qué? Pues perquè ha sortit la sentència i no fiquis una foto, sisplau, Carlos, no. Y cadena perpetua, para sorpresa de nadie. A veure, però era el que estava previsible, en plan, és pena de mort, però hi ha antecedents d'altres espanyols que havien anat allà a desquartitzar la gent, que casualment hi havia dos, no? O un. No ho sé. Perdó. I li podien ficar pena de mort en el seu moment, però va recurrir al monarca. Sí, el monarca. És que no sé què és, en plan, perquè a la persona que era com de l'únic... Tailàndia. Sí, perquè era com l'únic que pot fer que no tingui la pena perpètua o cadena de mort, que de fet ho havia fet com en una... No, en plan, és pena de mort, per això. i al final li ho van rebaixar en el seu moment a l'anterior a cadena perpètua, i llavors a ell li han fet el mateix. Per això. Què ha passat? Jo vull parlar d'això perquè s'està fent com un blanquejament molt raro d'aquest noi en tots els medis estatals, en el sentit de, pobre niño, las condiciones que va a tener Daniel Sancho, pues que no lo hubiera matado, opino yo, no sé, en plan... Que no deixem de dir que pot ser l'altre més fill de puta, menys fill de puta, allà no entrarem. Però siga lo que siga, nos vas a matar, tia. En plan, damunt, tu que eres famoso, pots perfectament denunciar-lo. És que és Saps el que te vull dir? No sé. En plan, perquè és que i tothom de cop en plan, ai, pobret, les condicions, pues no sé, en plan, és un criminal, ha matat algú, l'ha desquartissat i no ha tingut ningú, en plan d'això, ningú remordimiento, perquè visiblement no els està tenint. En plan, ¿por qué sentir pena d'un asesino? En plan, no sé. Y yo voy a destacar un comentari que quan va anar Rodolfo Sancho, su padre allà, el dia que van dir la sentència, tú sabes qué voy a decir, ¿no? Y va una periodista que ella sabía muy bien, y va a fer molt bé el seu treball dient, ¿cómo está tu hijo? Entero, ¿verdad? ¿Cómo lo has visto? Está entero, Jo sento, no sé qui ets, però que et pugin el sou. Ets la millor, en plan, no tinc res més a dir. Jo que anava a dir, si me n'he anat... Espera, perdó. Molt bé, Mercedes Milá, per dir que en plan, es un asesino. Pues cadena, en plan, ¿qué vamos a hacerle? Y sorprendentemente, Violeta Magriñán tuvo un momento de lucidez y dijo, ¿qué? Ara parlem. Y dijo, pues que eso, que era un asesino, en plan, ¿qué quiere que le haga? No, a veure, jo el que dic és que me semblava la pena, Sí. me sembla correcta. Si és el que jo les lleis, ok. Lo que jo pense, cadena perpètua, crec que un estat no hauria de ficar-la. I no me vaig alegrar-me de que una persona tingui cadena perpètua. Ho senc. Per conviccions polítiques. No li pots donar mai a un estat la possibilitat de donar cadena perpètua i tal, però perquè a més és que el sistema... No, ja ho sé. La presó és un... No sé parlar. Ha de ser un lloc de rehabilitació, tal, ok, happy flower, tots són de la CUP, som hippies, genials. No, escolta, en plan, clar. Sí. Vale, ok. No, però ara també... Però el que dic, una cosa és això, i altra cosa és anar blanquejant, com m'ha passat. És que lo de les Sonsoles, no sé si ho vas veure, quan va agafar a una persona que abans havia tingut contacte amb el doctor i va... El rótulo, el que podría haber sido Daniel Sancho. ¿Y te'n recordes? Que van a estar una hora parlant en ell, en plan, oh, pobrecito, cuánto has sufrido, no sé qué y tal, y ahora entiendo por qué igual le podría haber pasado por la cabeza aquello de matarlo, no sé qué. Eres un assassí, te poses com te poses. I ja està, i s'ha acabat. I damunt, tu tens recursos per a no matar-lo.
s'ha de ser molt gilipolles per a que t'agafen en Tailàndia matant una persona. Ho sé, en tot l'any del món. La merda de poli que han de tindre allà... No ho dic per això, dic anar-lo a matar on saps que hi ha una de les presons més dures del món. Jo crec que això sí que és veritat que va ser una cosa de dit i fet. En plan, se li va creuar el cable, pum. En plan, això jo sí que m'ho crec. I llavors... No ho sé. Però ho està parlant malament també, és que s'ha de ser torpe, tio. És que eres torpe. Com tires les coses pel desagüe? En fi, És que... també vull destacar que durant aquest any de la cosa de Daniel Sancho han sortit titulars molt graciosos. Com d'un diari, no el posis, Carles, d'un diari, d'una columna, com el títol era literalmente La mala leche del maricón. No, però de fet, l'article en si mateix és Ho interessant. sento, però és que jo només ho deia pel títol, però em fa moltíssima gràcia. Però l'article és relativament interessant. Vale, llavors, una altra cosa que ha passat, literalment ha passat aquest matí, és que, pels que no esteu enterades, ara us explicarem qui és aquest senyor, però jo vull fer una reflexió respecte a tot això, vale? Aquesta nit, aquest matí, no ho sé ben bé, ha mort Julián Muñoz, ¿vale? Que per qui no sàpiga qui és Julián Muñoz, era l'exalcalde de Marbella, que tots el coneixem perquè va robar moltíssim i literalment, no exagero, en base als seus càrrecs de totes les coses que ha fet, encadenava més de 100 i pico anys de càrcer, ¿vale? Què passa? Aquest senyor ha sortit de presó uns quants cops per, suposadament, problemes de salut, ¿vale? Que visiblement els tenia, però després el veiem de festa amb la seva dona, Maite Zaldívar, i semblava bailando así unos rebujitos i coses així, que no ho estava tant, i d'esto. Per què nosaltres el coneixem a part de tot això i podem dir que és cultura pop? Perquè aquest senyor el coneixem perquè va ser novio de la Pantoja, ¿vale? I la Pantoja va entrar a la presó perquè va formar part de tot aquest caos de blanqueo de diners que era Casamaya, o no? ¿Sí? No? No me'n recordo. El Casanaya, sí. Sí. El de les bolses de la El basura. de les bosses de la Que de fet basura. estava buscant el look de Drag Race de les bolses de basura per a posar-lo ara, però no l'he trobat. Què ha passat? Aquesta nit ha mort. Però ha mort sense... Hem de tenir en compte que fa una setmana aquest senyor va estar de viernes, ¿vale? El programa que te sembla Sálvame Deluxe Tirador Bajini, en plan mal, que fa Telecinco, on ell podria haver demanat perdó per tot el que ha fet, però com als seus últims 25 anys de vida, ell ha decidit tirar-li merda a Isabel Pantoja, ¿vale? Perquè és l'únic que... És que de viernes és la versió masclista i casposa del Deluxe. Exacte, perquè és l'únic que ha sapigut fer Julián Muñoz en els seus últims 25 anys de vida, culpar Isabel Pantoja del que ha fet dient que era una fem fatal i que ha sigut el pitjor, quan realment Isabel Pantoja serà la persona més qüestionable del món, ¿vale? Però un dels problemes que més ha tingut va ser ajuntar-se amb Julián Muñoz i a partir d'aquí la seva vida va començar a anar no cuesta abajo, per dir-ho d'alguna manera. Em sembla molt fort que Telecinco, segurament a dia d'avui, no ho sé, no ho estem veient, estarà fent un blanqueo de la figura de Julián Muñoz, portant a Maite Zaldívar, que és la seva dona i tot això, i aprofitant per tirar-li merda a Isabel Pantoja. Què passa? Que ho sento, però aquesta reflexió m'estic posant molt d'esto. No, és veritat. Em sembla molt lleig que després de 25 anys seguim pensant que la mala era Isabel Pantoja quan Julián Muñoz va ser el que va defraudar a l'Ajuntament de Marbella milions i milions i milions. Isabel Pantoja va ser dolenta, sí, va defraudar Hacienda, però recordem que aquí el cabecilla de tot això era Julián Muñoz i que a dia d'avui Isabel Pantoja segueix partint per tot i per totes les canallars que va dir Julián Muñoz fins a una setmana de la seva mort, o Maite Zaldívar, però recordem que Maite Zaldívar també li dona cera i es lucra de tirar merda d'Isabel Pantoja, em sembla molt fort i és una cosa que hauríem de tenir tots consciència quan veiem aquests senyors a la televisió, perquè Isabel Pantoja era mala, però era mala, no era la més mala. Ja està, lo siento. Gracias. Y la paz en el mundo. Y dientes, que es lo que les jode. Exacto. ¿Algo a dir sobre aquest tema? No, però que sí que és veritat que jo sentia que durant els últims anys com que tota aquesta vertent i tal, com que havia perdut una miqueta de força. No sé si m'explique. En quin sentit? Tipus... Que a Isabel Pantoja ja no se li veia tan com la mala. No sé. Últimament, en plan, jo crec que va ser
a vegada tornem a lo mateix, que l'esmentem moltes vegades, però és el que hi ha. El documental de Rocío Carrasco que va fer obrir els ulls a molta gent i tal, i com totes aquestes coses, saber revisitar-les una mica. No. Que sí que s'ha seguit igual, criticant la Pantoja de sempre i els seus odiadors també, però que jo el clima de la gent no l'he vist igual que se veia abans. Saps el que vull dir? Jo no em refereixo al clima de la gent, sinó em refereixo a l'actitud de Telecinco i de Julián Muñoz i Maite Zaldívar. Sí. En el sentit de me faltan cuartos, pues voy a tirar mierda a Isabel Pantoja, que seguro que s'ho tira. Però que Saps això què vull va dir, això? arribar un moment que ja no es va permetre en el Deluxe. En el Deluxe, però per això és com que... Però és que ara, amb de viernes, en plan, és que de viernes ha sigut... De viernes ha i, sigut, i ara són soles. Ha sigut una bomba masclista dins de Telecinco brutal. En plan, te recorde el documental d'Ángel Cristo. Bueno, Documental, si se li pot dir així. Cambiaba más de versión que de bragas, todo el mundo aplaudiéndole, que valenqueres, no sé què. Damunt obligaven a la Sofía Cristo a comentar les burrades que deia Ángel Cristo en el seu puto documental de merda. I damunt per 4 perres, perquè sabem que estan pagats de pena. Perquè ja ho va dir l'Alba Carrillo, que en Ahora son soles no. O sí que va ser en Ahora son soles. o en el Salón del Té. Bueno, no, en plan, jo dic que a la Sofía Cristo la convidaven a les vesprades, que no sé què fan ara de vesprada, en el Vamos a ver Ni idea. que paguen com una puta merda. És que ni idea. És que per 4 perres fan patir lo més gran a la Bàrbara Rey i a la Sofía Cristo en directe, mentre l'altre estava dient les coses més grosses possibles i les mentides més grans, que de fet té una denúncia grossa. I és això, en plan, em sembla que Telecinco ha tingut una deriva molt heavy des de que se va desvincular la fàbrica de la Tele Italia amb la nova línia editorial. I res, això s'ha vist molt en també altra vegada la merda que ha tornat la Maite Zaldívar i tot això a focos mediàticos. No, sí, exacte. I jo crec m'he que quedat buscant. és una reflexió que va treure en plan que jo li vaig veure a Laura Fa, tot això que m'està parlant, ¿vale? Que és que ara, el pitjor és que és el que estem dient, ara començarà una onada de blanquejament cap a Julián Muñoz. Hem de ser molt conscients de qui era aquest senyor i del que va fer i de com li va fer passar a la seva dona i a Isabel Pantoja també, perquè sí que és veritat, molts cops es veia Isabel Pantoja, que va ser que és la que es va ficar al mig de la parella, però recordem, una persona, Isabel Pantoja es va ficar enmig d'una relació, però aquí el que està a la relació era Julián Muñoz. O sigui, hem de tenir en compte molt això. I bueno, i ja no només això, sinó per tots els seus delictes. O sigui que m'agradaria que en fóssim conscients, que repeteixo un altre cop, Isabel Pantoja no és un àngel, però tampoc no és un dimoni. No. Por eso. Isabel Pantoja damunt, més enllà de les mogudes de Julián Muñoz, té 30.000 coses ara mateix, 30.000 coses en el seu passat, i mogudes amb cantora i tal. És una hija de puta. Perdó, no, hija de puta no, que se'n m'ha anat la culpa, però ha sigut una marrana, és veritat, i l'ha liat molt I amb heavy. els seus fills i com els ha tractat. Sí. I tot. I sobretot jo ho sé amb la Xabelita, l'ha tractat de puta pena. Sí. Tractat de puta pena. A mi me sembla, i t'ho dic així, que va ser una nena que va voler tindre, era un capritxo, li va eixir malament amb la Maria del Monte, Això t'anava a dir. i ara me molesta, i és un estorbo. I me sap greu, però que dic, com a mínim no le tireu més merda amb els delictes de Julián Muñoz perquè ella no té responsabilitat. Clar. Conta lo de Xabelita, que ho saps millor que jo. Bueno, no, que es deia bàsicament que Xabelita anava a ser la filla, perquè sí, sempre s'ha dit que Maria del Monte i Isabel Pantoja eren nòvies, ¿vale? Què passava? Bueno, que sempre s'ha dit que, en plan, Xabelita anava a ser la filla que anaven a tenir entre las dos. Pues básicamente eso. ¿Me vas a poner la foto de las dos en el bañador en la playa? Bueno, en fin. Seguís parlant. No, és que ja no hi ha res més a dir. Ah, bueno. En plan, Però se veu que això, que després van tallar, i serà tu. quan estava de camí, Clar. tinc entès, i llavors què faig amb la filla? Que se la dejó a la Dulce, literalment, la seva mare ha sigut Dulce. Dulce. Es un personaje también tan cuestionable. No, sí, sí. Mal. Però, amor, t'ha tractat com el cul la Isabel Pantoja, t'ha fet la niñera d'ella i damunt te diu que no vaig a veure la seva filla, que ara de repente és lo que más quiere en el mundo de cara a la galeria. Pues, escolta, tindré molta barra, Isabel Pantoja. Jo entenc que la Dulce estiga una mica cucú, que vol fama, ho entenc. Però també, és que també entenc que la buiga, perquè és que ara mateix que la Xabelita és gran i s'ha dedicat 16 anys de la seva vida a estar cuidant de la Xabelita, és que no té altra oportunitat laboral. Crec jo, Ja. Aviam, canviant de tema, vale? I seguim per una miqueta al món del cor, volíem recordar, així per sobre, que ha tornat a les nostres vides
Ja està, la foto. Ha tornat a les nostres vides. És que em preparo per parlar d'aquesta dona. Ha parlat a les nostres vides Aida Nizar. Qui és Aida Nizar? Què no és Aida Nizar? Aida Nizar es la historia en mi vida. Aida Nizar es mis ganas de levantarme. Aida Nizar era la persona más cuestionable en todo Telecinco que ha recuperado Ni que fuéramos. Una persona que parlava que era racista, homòfoba i machista, que era mal hablada y que le iba a decir a una persona paralítica, Dios le da a cada uno lo que se merece, que se bañó en la frontana di Trevi y que le plantó cara a Giorgia Meloni. Esa persona és Aida Nizar. I que parla de si mateixa en tercera persona i diu que parla amb Déu, en àrabe. Ella és poeta, escriptora, col·laboradora, actriu, cantant, traductora, políglota, debatent, anunciadora de perfum, perquè aquell vídeo de veure la meva vida és un anunci de perfum. És todo. És provadora de tinte, perquè, amor, eixe cabell també te diré, això no és cardado, això ja és quemado. És tot, ho és tot. I és Carmen Farala, perquè guapa la pell. Aquí tenim poca estona, vale, per parlar d'Aida Nizar, perquè d'allò, sobretot perquè més endavant suposo que anirem comentant coses que faci ella. És la senyora que ella va impulsar el sindicat anticarteristes del metro de Barcelona. I també és una senyora que va anar a fer diari a Aida a les festes de la Mercè i li van tirar un botellazo al cap i al vídeo a YouTube, vale? Si voleu saber qui és més Aida Nizar, farem uns posts explicant tot això que farem, però en plan, que aquest episodi com més esplayat i tal. Allà us posaré el vídeo del botellazo, vale? I també de quan va anar a Badalona a fer Objetivo Aida Gitanos, i a Badalona la van perseguir uns gitanos i la van picar. També té Perdó. de puta, Però deixa'm acabar. Molt problemàtic. Per què? Perquè era un programa, era un canal que es deia Canal Català, i aquí vull dir que era un conjunt de televisions municipals, entre les que es trobava Televisió del Berguedà. Podem dir que la Televisió del Berguedà va finançar Objetivo Aida, podem dir-ho. No, però Però pots contar per què van traure a Aida Nizar de la tele? Tu saps? Per lo de la cadira de rodes, no? No. Per què? Vale, tot bé, perquè en Sálvame Aida Nizar va tindre, crec que 3 anys mínim de secció, sí. de Sálvese quien pueda, Objetivo Aida, no sé. Una de les dos, no me recordo el nom. Sálvese quien pueda. Què passa? Que ella lo que anava a fer era anar a buscar la realitat sobre notícies polèmiques. Estem parlant de que va perseguir a un cura, que deien que feia cruising... El va pillar fent cruising, de fet. Estem parlant de que anava a la platja, a barris marginals, a molestar a la gent, molt problemàtic. Això sí que és veritat. I això ara mateix no sé fins a quin punt ho podria fer, també, perquè tenim 2 dits de front ara. Quan va haver-hi la polèmica de l'Ecceomo, ella va anar-hi... a parlar-li a la dona, a tocar-li una miqueta els collons. Sí. Quan va començar la polèmica que hi ha ara de los madrileños se quejan de que los valencianos ponen las sombrillas en la playa a las 6 de la mañana, va anar a molestar a la gent que anava a les 6 de la matinada a posar-les sombrilles. I el documental, la secció que li va fer, que se n'anara, va ser una basada en una notícia que va fer, no sé quin diari, ara no sé dir-ho, de que hi havia diversos restaurants xinesos que ficaven carn, no sé si era de mal estat, de gos o de gat. Sí, crec que era d'això. En comptes de la carn que anunciaven. Clar, ella va anar i va molestar molt heavy, estem parlant d'increpar, estem parlant de... Crec que va intentar entrar a les cuines, és que no me'n recordo, tinc els records molt borrosos, però molt fort, i va ser tan fort que mitjans xinesos se'n van fer eco i, de fet, hi ha fotos d'aquells articles de Aida Nizar, Tele Española increpa a inmigrantes chinos de la restauración, no sé què. I, clar, va ser tan heavy, va fer tant de revolt en Xina que van haver de despetxar-la. De fet... Ja la foto. Ja la foto, a veure si la puc trobar ara. Però, en plan... I, de fet, això... Les fotos aniran apareixent així en plan en pantalla, en plan ben posades en qualitat. Bueno, o igual no les busquen en el ordenador, te digo.
No, perquè t'obligaré a posar-les en edició així en plan pa. Vale, no, se me ha muerto el ordenador. Veus? Bien. Más a mi favor. Pues eso. Marrano. Com és de plan. Parlarem d'ells també. I ara, clar, hi ha la teoria de que Aida Nizar va demandar a la fàbrica de la tele por la operació Deluxe, que era com que tenien espies seguint els famosos i tot això. Què? Sí, i que Això ho has de contar en un altre moment, eh? Ja ho Jo de l'Operació Deluxe no ho sé. Ja, i bueno, en plan, l'operació Deluxe resumidament era que la fàbrica de la tele suposadament tenia investigadors privados seguint a famosos per aconseguir sus cotilleos i explicar-los a Sálvame, ¿vale? Suposadament, Aida Nizar va demandar per despido improcedente i també per l'operació Deluxe i la fàbrica de la tele ha sigut com condemnada a indemnitzar Aida Nizar i a recontractar-la. Ah, amigo. No, o va ser un acord. O algo així, sí. Vale. Uau, jo això no sabia. Jo pensava que era només demanda per... No, tenien, però coses així. i ja. Pues crec que sí. Un dels temes que volem comentar, vale, és el primer episodi de Drag Race Espanya 4, vale? Jo és que vull incloure en esta secció una cosa que m'ha passat aquest estiu. Què? Que he sigut pare! I com? No, a veure, això és una referència, si no heu vist l'episodi, a una de les drag queens que ara comentarem, que ha sigut una mica polèmica. Per què ha sigut polèmica? Perquè és de la cofradia d'Anna Obregón. I d'Alberto de Miss Cafeïna. I de Nick Jonas. I Miguel Bosé. I Paris Hilton. No, així tenim per a tots, no només per als mariguetes. Exacte. Que li agrada molt la Mancio Ortega, la seva botiga de roba infantil, Mango Kids, saps? Aquestes coses. Que ha comprat un bebè en Ucraïna, segurament. No ho sé on la compra. I també és sionista. Es que lo tiene todo. Mi imperfecta. Bueno, el cas... Mi imperfecta. Exacte. Megui Yellow, que es diu ella, que és un... Damunt no t'he sentit el nom drag. Es que si em dius que es en plan que ella está haciendo de Yellow Mellow, pues me parto el coño, O sinceramente. fa de J-Lo o algo. També, però és que no té gràcia. Com pots dir que no has estat enxufada, cabrona, si a sobre estàs dient que el teu primer cop fent en drag és en el càsting de Drag Race 2? No, és que és Però molt com fort. vas a ser així de cabrona? I és que ho dius sense cap vergonya. Jo vull rescatar, que també apareixerà foto, i si no jo ho posaré jo en el post, una captura de un post de Megui Yellow dient «Feliz día a la mujer más importante de mi vida», Dios. i surten ell i el seu marit donant-li un petó a la panxa de la madre subrogada. Esto es, sí, «Feliz día de la mujer» o «Feliz día de la máquina de hacer niños para los mariquitas». Venga. No només per a los mariquitas, perquè se diu molt que és mariet... No, però són i jo dic mariquitas perquè ells són una parella de gays. No, sí, Per però tampoc això. caigam en el discurs, eh? No. Que ve que no, mos instrumentalitza ciutadans per arribar al 3% amb això. Evidentment, total. Vale. Perquè sí. No, però també moltes... Fa calor. Jo me'n recordo que quan, no sé si te'n recordes, fa uns anys que va haver-hi allò de que va començar la guerra i molta gent es va quedar parada a la frontera, que havien anat a buscar nens. La majoria eren parelles heterosexuals, per exemple, sí que és veritat. Però sí que és veritat, o per exemple, Nick Jonas i la seva dona van comprar un nen perquè bàsicament Nick Jonas no le quería estropear el cuerpo a su mujer. O sigui, estem en aquest nivell, ¿vale? Por eso. En plan, diria, és més lleig, però no, és més lleig, però lo de la Paris Hilton també era fort, ja. És que No, això que me fa molta por els dolors del part, per això he fet una mare subrogada, amor. De fet, va posar ella el seu, però això es fa molt, segons les heterosexuals, posen l'embrió fecundat de la mare real en la de la... vale. És que me sembla distòpic, és que és És que sí. distòpic, tio. I lo que més me fot és que tot el fandom estatunidenc té el cap tan consumit per la merda capitalista i tal, que diuen, bueno, les dues parts accepten a canvi de què? El consentiment, quan hi ha diner per mig, està viciat. Conyo. Exacte. El que passa és que també llavors fan veure com que Espanya és un país tercermundista perquè no tenim acceptada la gestació subrogada. Em sembla a mi més tercermundista lo de que acceptar la gestació subrogada que no. Perquè al cap i a la fi, a veure, nosaltres no som qui per parlar d'això, però perquè som uns homes, en plan, i evidentment nosaltres no podem parlar per les dones, però des del meu punt de vista és com portar el capitalisme al ventre de la dona i és com perquè estàs capitalitzant un òrgan al cap i a la fi, i és com, doncs no sé.
pues eso, una part molt graciosa va ser quan els Javis li van dir, he sido padre, li van dir, ¿y cómo? Pero I este se nota que está tallat y diuen, ¿y cómo vas a incluir esto en el look? Exacto, és que me parece. Clar, què ens enfada? Què dius? Pues és mala persona però fa unes runways de puta madre. Mira, me callo, saps què vull dir? Però fa unes runways de puta pena. O sigui, com van, en plan, la runway d'aquesta setmana era el vol. Dos trajes preparats amb una temàtica i un que has de fer amb les coses que tinguin per allà. Pues era passat, present, era com passat, present i futur. No, passat, futur i la meua... És recreació, sí. Recreació de la meva primera vegada en drag. ¿Cómo me vas a decir que l'únic que té els tres de cosa en plan d'esta és que portes un bob? Cosa d'esta, En plan, storyline, es que portas un bob. ¿Cómo va a ser eso? ¿Cómo va a ser eso? Estás obligant a posar-les fotos dels tres looks? Sí. Pero es que lo que a mí me sembla un coñazo como una casa de ser una puta de sense vergonya es que poses del look de futuro soy la reina del tiempo. Què collons? És que, a més, que te vaig a dir una cosa. Això va de molt bé Genesi. El drag és precarietat, ¿vale? I tu, per ser un, perdó que t'ho digui, un gay que es disfressa de drag, perquè és el que és... Això ho ha dit la Gatiola, i mira que Gatiola... Ja no comulgamos con Gatiola. Molt de raó ahí. Però el que va dir Genesi és en plan, el drag és precarietat i no pots anar de drag comprant trajes, perquè a sobre aquests trajes li ha fet el seu marit, te voy a decir. El seu marit és dissenyador de moda i organitzador d'events, que per això està en el seu Instagram ballant en Israel sempre. És que no voy a hablar. Per això, però bueno, aquesta senyora ja ens callem, ¿vale? Perquè li seguirem donant canya fins que l'expulsen i més enllà, ¿vale? L'hija de puta esta ja sap quan l'expulsen i sí que ja està contant els episodis per saber què dir i què no dir. Només diré que si No fossin digues en res. episodis... Que això ho he d'escoltar després per editar. No digues res. Que no m'ho faré spoiler. Ja m'has fet... ¿Spoilers? No. I amb aquest gesto tú lo entenderás, si lo quieres entender. Hija de puta. Ho has entès? ¡No voy! Se acabó la historia. Mejor. Curioso, ¿verdad? Pues eso. Ai, ara m'he liat. Bueno, pues eso. Karma. Què passa? Que també ens vam enfadar moltíssim perquè pensàvem, nosaltres creiem que hi havia looks que es mereixien anar al lip-sync i no nostres favorites, ¿vale? No, jo realment, veient en retrospectiva, jo he parlat i tal, entenc les valoracions i realment entenc el bottom. El bottom l'entenc. Jo l'entenc, però no, jo el que no entenc, perdona que t'ho diguis, Angelita la perversa, que me traía dos cosas mal atadas, no estigui en el bottom. Ja, Que la storyline de la Dita Dubois tú lo pilles porque es todo un gato en el frigorífico. Vale, tenen una storyline, tenen una cosa, te gustan los gatos, vale, ¿sabes qué voy a decir? Te estamos viendo, pero amore, la otra, es que no té sentido. ja. Jo, si en tot cas hagués tret com a molt a la niña de l'antro, saps? Però el problema de la niña, i jo soc ultra de la niña, ¿vale? Jo dono el meu suport a el comando terrorista de les ultras de l'antro, ¿vale? Que és un compte de Twitter, @clubbabalà. Se m'ha anat del cap. Però sí que és veritat que els looks em fot moltíssim, però quedaven bruts. La paraula Sí, és bruts. Van sí. quedar bruts i O me sigui, jode moltíssim. Però veient en comparació amb els que havia fet l'altre, on, per exemple, l'Angelita se li veia les celles, i és una cosa que a Drag Race son molt ultras de decir maquillaje bien, que se te ve las cejas, que te sepas tapar la barba, que no sé qué, y a l'altra se le veia la forma de la ceja, se le veia la marca de la barba i tal, pues què vols que et digui, saps? En plan, has enviat a drags que es mereixien passar, en plan, J cara J, la vas nominar i la van enviar al voto perquè se le veia la barba. Ja, veritat. Y ahora aquesta que porta 40 anys en drag, en teoría que tiene que saber a qué hacer unas cosas como Sharon, se le ve la barba y no la envías al bottom, pues no me parece bien, perdona que te lo diga. ¿Sabes qué vull dir? En plan, Però jo també te dic... per això et dic que la Shani la envies al bottom perquè no veies a Lola Flores, no la veies a ella, que Pues no sé què, jo que se le veia a la estava- media, no sé què. T'ho accepto, però... Em fa ràbia dir-ho així, perquè la niña de l'antro, jo soc ultra de l'antro, enviava abans salvava abans del lip-sync a la Shani que no a Angelita. I em sap greu, a la niña, perdó. En plan, el meu
Bottom i em fa ràbia, hauria sigut la Niña i Angelita, en comptes de la Shani. La Shani jo crec que ho va fer molt bé. Ho va fer molt bé i ho va saber defensar molt bé. I sobretot sé qui és. Shani, en plan, pots dir, no te veia, mentira. En plan, ella és una tía gitana de los pies a la cabeza, reinísima y tal, y totes aquestes coses, i se li notava des del primer moment i amb el runway se va veure superbé. De fet, inclús, per aquest motiu, jo nominava abans a la Maggie J. Lo, perquè la Maggie J. Lo jo dia d'avui no sé ni què és. És que, Ni quina saps, personalitat jo sí que sé que és una compra bebès. No, però vull dir, el seu maquillatge. No el seu maquillatge, el seu personatge. No sé qui és. Ja. És que és lo que va... És que no sé qui ho va dir, és que és un gay disfressant-se de drag. En plan, no té un personatge, no té una storyline, no té res. I l'Angelita la perversa me pot caure millor o pitjor, però jo vaig comprendre qui era. En plan, és el look guarrón, jaja, divertido de la prohibida. Després tens ara el rollo, no me'n recordo quin era el futur, però també me va agradar. Era... Ah, sí, amb la cua i tal, amb la sí, coleta, rollo palmera d'ells. I després això, en plan, el rollo Pretty Woman. Més o menys s'entén. Jessica... Bueno, Pretty Woman, t'ho dic jo. Venida menos, però sí. En plan, és la típica travesti antiga, sí, i se li notava i se veia molt clar. Però jo a la Maggie J. Lo pues no li sé qui era. I també em va passar una miqueta amb la Niña de l'Antro que els seus looks se van perdre una mica. El primer se va entendre perfecte i de fet va ser el millor look de la nit per a mi, el de la comunió, però els altres dos se perdien. Y en fa ràbia. Pero bueno. También desde aquí le quiero enviar un beso a Vampirasian. Felicidades, eres perfecta. En plan, somos ultras aquí. Ultra de Vampirasian damunt la Noe ens ha donat molt bones reviews d'ella. També vull dir que som ultras aquí de Mariana Stars. Sí. Que jo la vaig veure en el Meet the Queens i pensé, la voy a odiar, la amo. Same, l'estimo moltíssim. El rollo de Miss, de que a mí me encanta. El rollo Miss me tira enrere, No, a mi m'encanta. però me l'està sabent vendre. A veure què tal se li dona un acting, tant de vol se li dona bé. També perquè és el que Perquè diu em fa ella. por. Ella en el seu país, en Venezuela, el drag és més de Miss. Sí. Clar, vull saber també com ho transportarà. Bueno, Que a mi m'encanta que la tía es que se parece a Gloria Trevi. És una cosa... estàvem fent el rewatch abans per preparar l'episodi també i diu tot el rato, és Gloria Trevi, és que Gloria sí. Trevi, és Gloria Trevi. Que diga que s'ha inspirat en Gloria Trevi, gana. Que sí, Ho ha dit, ho ha dit. Ho he dit, sí, sí. Llavors també ja només com a últim tema de repàs d'aquest estiu volem repassar alguna. Espera, quin és el teu top 3 a dia d'avui? Vale, el meu top 3 són, no sabria dir un ordre, con Shani o sin Shani. Amb Shani la xancla. No. Si dius amb Shani la xancla has de dir un 4. Vale, pues Shani la Fanta. I ja està. Shani la Fanta para mí, pues, es que no sabría ficártelas en orden, yo te las digo, ¿vale? Shani la Fanta, la Niña, Vampirasian, y llavors aquí me genera un poco de esto porque yo ficaría, m'agrada molt la que li passa, la Chloe Vitu, que yo la vi el año pasado en la Rabalada, esas tetas me traumatizaron, desde aquí Chloe Vitu. El momento popper. El momento popper se'n fent de caga, tio, i em vaig quedar, bueno, Visa me cuenta una història i em he quedat al·lucinada. Morta Ferrusola. Morta Ferrusola, com va dir la Jessica Puya. T'estimem. I me falta una, és que no me sale ahora. La Coco. No, Le Coco. Es que ets una hija de puta, pero qué bien lo haces, hija de puta. ¿Sabes qué voy a decir? Este rollo de Regina George, pero que lo sabes llevar bien, en plan... És Dovima en color. Però en plan bé, en plan... Molt més produïda que Dovima, però... No, és el mix de Carmen Farala i Dovima. Dic per aquesta estètica elegante. No, por esta estética elegante que tiene. Sí, bueno, més pitita, te diria, en plan... Bueno, sí. Oye. És que el problema de pitita Yurigi. es que... No tiene el rollo ese elegante... La Yurigi sí. Pero elegante del rollo pelis antigues, no sé qué tiene Le Coco. La Yurigi sí que lo tiene, yo creo. Pero bueno. Pero a mí es Dovima en color. Pues eso. A mí Le Coco me encanta. ¿Y tú el tu top? Vale, la Niña, però és que jo la Niña és que l'estime moltíssim, de les primeres drag queens que he conegut en la meva puta vida, no sé què, tal, de les mítiques de Oz,
Oz, mos el van tancar, me cago en la puta. La meva és una del meu poble, que no sé com es diu, però és la reina del carnaval cada any. Voy a por ti. Després diria... És que jo tenia molta il·lusió amb la Xan i la xancla. Però Vampiràcia m'agrada molt i, de fet, que diria que ara és el meu top Tenim el 2. mateix top. No, és que a mi la Noe, @fritabarberà, me va dir que la Vampiràcia li cau molt bé i que li encanta, pues jo confio en ella. I, de fet, m'ho ha demostrat moltíssim en el primer episodi ja. I, de fet, és molt bona xica. Me dona molt bones vibres. Sí. I, de fet, tot el món dona les mateixes referències. Tot el món que ha treballat en ella li encanta, li sembla un sol i tal. Pues molt bé. Amb la peluca de la Glamnis. Això algun dia ho contarem. Bueno, no cal. Bueno. I què més diria? Le Coco. A mi Le Coco m'encanta molt, m'agrada molt. I Miss Cristo. Ai, mami. Miss Cristo, diria. Perquè hay 3 raras, per a mi la rara bien és Miss Cristo. I mira que a mi el look d'entrada, però ho està fent molt bé. Vale, ja anem finalment tancant aquest episodi amb 4 punts musicals que hem descobert a d'estiu, vale? Jo vull començar amb el single de Nebulosa, Cotilleo. Felicidades, es perfecta. En plan, has hecho lo mismo que Zorra, pero bien, en plan, pero mejor otra vez. Lo millor és que com l'ha presentat després de setembre, la torna a enviar a Benidorm, opino. Es que esta estética de corte francesa, es que lo de vieja de geriátrico, es que felicidades es perfecta. No, pero lo millor es la rima. Que mi discurso es plano y poco mediático, que solo soy una vieja de Barbie de geriátrico. Y cuando fa la tía, ella, yo no sé qué más poner, pues yo soy la diabla, yo soy la bichota, yo soy la que baila, yo soy la más zorra, es que eres madre. Yo un tequetín que es, ya 2 frases que diuen, yo soy la que gobierna y yo soy la diabla, sí. Pero a mi això fa referència a Rita Barbera. Diabla, de la Musca és? Flowers, porque así lo he decidido y te les referències d'ella, així que pot ser canon. I la que gobierna és la de la cançó esta super perrofla, tal que diu que l'únic govern que governa me la pela. És que tots són referències a cançons i aquestes me falten. Total. Pues es que, en plan, bueno, han dit que Nebulosa traurán más cosas al desembre, pues os amamos, estaremos ahí, pero sácate el disco una puta vez. La que torna, Rigoberta Bandini. Hòstia. Rigoberta Bandini. Ese tráiler, felicitat, ets perfecta, Paula Ribó. Mai he dit res dolent de tu, realment mai he dit res dolent de tu. Jo sí, jo t'he dit gentrificadora. Mai he dit res dolent de tu, però jo t'estimo moltíssim, ets la millor. Gràcies per venir-me a salvar la vida aquest 2025. Quan caigui el capitalisme farem la seva casa reserva natural i farem pinkwashing de la matança de rics amb les seues cançons en Eurovisió. Em semblarà molt bé. Llavors, què més? Bueno, ara anem a parlar del nostre trio de modernetes, ¿vale? De la nostra triada de modernetes. Vale. Triada de modernetes, que són Svetlana, la Winnet i els Fades. Svetlana Marrana. Que ens han donat molt fort aquest estiu. Bueno, Svetlana Marrana, felicitats. Un descobriment, ha sigut com descobrir Amèrica, en plan, descobrir algo que tot el món coneixia. Svetlana Marrana per mi ha sigut descobrir que es pot viure de ser camp, cosa que nosaltres no podem fer, però que no pararem fins que ho aconseguim. O sigui que estem amenaçats. Las letras, es perfectas, graciosas, increíbles, me emocionas muchísimo. Me encanta. O sigui, a mi m'agrada molt perquè després vinguin aquí 4 parrofles que consideren que l'escena no està polititzada, perquè no us dona la gana més enllà dels 4 grups més canon que hi ha actualment, que evidentment no es posicionaran políticament per por que se'ls caigui el regnat de la música. Però si us aneu una miqueta més a baix, trobem noms com... música que us agrada. Trobem els Svetlana, trobem els Fades, trobem la Wineta, trobem la Maria Jaume. Bàsicament estic recitant el fill del Pep Saula. Sí. L'estic recitant, però me da igual. La Maria. Sí. Colomet, Massa Benimaclet, no hi ha cançó més polititzada en reggaeton de avui que Massa Benimaclet. Azucena és una cançó brutal anticapitalista. Dulceneus, cançó més antimachista i antifranquista, perquè el joc de Marisol cargat al caudillo, increïble. Què més dir? I llavors també polititzats en els seus shows. Ahir vam anar a veure Svetlana, l'altre dia el desnonament de Sants, la Copa Amèrica, l'altre dia vaig anar a veure la Maria Jaume, va fer un statement en contra de la Copa Amèrica.
que després ens diguin que no està polititzada, potser no està polititzada en el que tu vols, però sí que ho està. El que passa és que s'ha canviat el focus. O sigui, ara ja no és tant com volem la independència, ara anem a fer canvis estructurals per poder tenir un futur millor i després ja veurem aviam què passa amb la independència. Perquè si anem a tindre una independència amb tot el cony del món, una república igual de burgesa, els mateixos problemes estructurals, doncs escolta, pa què collons la vols? Exacte. Perdona, si vas a vivir exactament igual amb una altra bandera, apaga i vámonos. No. Espanya et roba, sí, vos roba molta pasta, a mi també, els serveis públics estan fent merda, tal, sí. Però una vegada tingues els diners, com els invertixes? Total. Perquè si Junts vol la independència, te dic jo que la sanitat pública igual no te la paga. Igual la gent que està sent desnonada, la desnona igual. Escolta, no sé què vols que te diga. Igual la merda de gentrificació, igual pots seguir sense pagar el lloguer, Al contrari, potser si segueixes amb aquest rumb que està patint ara, si hi ha una independència, potser necessites viure més de la gentrificació. O sigui que pot d'esto. Per tant, jo trobo que està molt bé que hi hagi tinguem cantants que estan tan a favor de drets socials, perquè és molt important que sí, que som uns pesats, la gent LGTB, però seguirem reivindicant lo nostre. Per exemple, els Fades, les seves cançons, són una reivindicació constant dels drets LGTB. Sí, la Wineta també, per exemple, Wild que està parlant d'un amor lésbico platónico, per dir-ho d'alguna manera, és que felicidades, és perfecta. En plan, un altre cop dir Rigoberta Bandini, ets una mina d'oro. En plan, la Wineta, és que no me'n recordo com es diu l'actriu que surt a la Messias. Sí. La seva cosina també, o sigui, en plan, felicitats, ets perfecta. En plan, no sé. Però, en plan, és que és això, l'escena està polititzada. El que passa és que si no escoltes música, perquè jo ho sé, la gent m'agrada la música en català, mentira, no escoltes música, escoltes els 4 sospechosos habituals de sempre i s'ha acabat, no escoltes música. I jo tampoc escolte molta, no, però busca artistes, tio, coneix gent, perquè hi ha molta, i de fet, més que ara, no vas a trobar. Total. Perquè és que no em vas a trobar, tio. Llavors també, pues, han sigut aquests un descobriment. La Wineta, per exemple, per mi, Gork, Wild, ho estan sent tot, les cançons... L'algú de New Jersey, increïble. Boomer. Bikini Kill, ho sé, Bikini Kill m'encanta. Boomer és la cançó més maca que té, no d'allò, en plan, felicitats, ets perfecta, en plan, no puc dir res més, en plan, que siguis la nostra Ava Max i siguis la reina dels samples, en plan... Bueno, es vendran ahí, Bueno, ja els fas també, o sigui... És que la triada de modernetes, és que no puc dir res més, en plan... No sé què no va dir. Sou preciosos, en plan... Jo sento que amb aquests artistes ha arribat al català el que jo sentia a vegades que faltava, que era mamarratxeo camp i no prendre'ns les coses tan en sèrio, però tenir un transport... Clar, en plan, si jo vull escoltar a 3 nois dir, en plan, que som les Catalonia Girls, que som les d'allò, que estem les més daurades al sol, que no sé què, no sé quant, pues me sale del coño escuchar eso. En plan, jo també vull tenir una lletra tonta de soc guapa, soc lista, soc chanelista, jamás. Jo soc xula, soc sexy, soc guapa. Me polla ton pare, pues sí. Pues sí, en plan... i no tenir que estar escoltant Mort al patró, no sé què, que està bé haver-ho d'escoltar. I escolta, i jo la Maria Jaume me la fique pel cul, o Telesol i Playa és la meua més escoltada dels últims mesos, i també m'encanta escoltar això. Però també vull escoltar que els heteros, quan van al vestuari, es fiquen popper i li dilaten l'ano, en plan, xica, és que, no sé. Bueno, i això ho feien els altres grups també, Clar. No ens oblidem. És que no està polititzada la música, és que... No sé, els altres grups també tenien cançons així, i és el que hi ha. Parlant de grups... No, vull dir també que ens fan de menys a aquesta gent quan fan exactament la mateixa música. En plan, i això ho va dir molt bé, ara me seguiràs. Bueno, crec que sí. Ho va dir l'Andrés l'altre dia, amb Bikini Kill, que sembla que ho fa ben llarg, jajaja, que risa, que puto amo, ho fa la Wineta i és una puta merda. Perquè la d'insults que va rebre, tia, en el TikTok que va fer de Bikini Kill... Tu no sé si vas veure, en plan, que un noi va penjar en el Cultura Jove el concert de la Wineta, sí. I la Wineta anava dient, quan van penjar el de Wild anava dient, mira la tia que està metida de coca, no sé què, no sé cuánto, en plan... I si li agrada ser campi i ja està, i fer que és un caballo con un potro i ja està. En plan, és que no hi ha més enllà, en plan... I de fet, tant de bo anar encocada, que també ho fan molts grups d'homes i així ningú diu res, te digo. Saps què no fa la Wineta, que sí que fan els grups d'homes? Lo tenías que decir. Lo tenía que decir, i m'és igual, ho sento. Pues llavors, per què ens diguin que som medio disgusting? No, és que sí que ho som. Ja ho sé.
És que, en fi, que parlant de grups hegemònics, aquest estiu ha hagut una collab, que és Balla Liada, de la Julieta i la Musca. O sigui, què et sembla, tu? Està bé. Está divertida, está graciosa, esto está bien que lo haga. Pero Julieta, canta en català, por favor. No, ha cantat en gallec reintegrat, important. No, però el que anava... Portugués. En mi trauma. Gallec del Sud. ¿Sabeu el TikTok de cuál es el trauma de tu vida? Y dice, el trauma, en plan, el trauma de mi vida son los hombres. No, mi expareja, que no sé yo, no sé cuánto, no sé qué. El trauma de mi vida, Portugal. Tan malament van anar. Sí. Ah, vale, tiesa. Vale, ok. A mi, jo ho sé, l'estil de la música a mi no m'agrada. I Balla Liada té molta influència de la música i el rotllo de la música i tal. Està bé, sí, me la poso un parell de vegades, sí. Me la posen de festa i la balle, sí, perquè no me posen Julieta soles, perquè com és massa gay, Literal. en plan, posen a tots els sospitosos habituals menys a la Julieta perquè fa cançons molt tontes, és molt girls and gays. Espera, Ja espera, basta. perdona una cosa. Són cançons molt tontes. La Marina està morena, és tonta. El de So Meva, quan li van entrevistar, és un 10, però no, és un 7, no, és un 8, però ho dona tot quan són la Marina està morena. I va És dir- un 3. És No, que ho va dir menys exagerat. és mi todo, és mi todo. Ja esperen que diguera, no, 10. La manera en què ella hagués dit, en plan, este señor está muerto para mí. Jo crec que dels moments on vaig servir més és anar a un concert dels Cigaflaues i literalment no saber-me ninguna cançó. Tu i jo així. Es va passar tan malament. El dia següent vaig anar a veure els Catarres i ho vaig donar tot. Ho sento. Bueno. De vegades, una moderneta No soc moderneta! només ha d'anar a un concert de senyors charangocore i fingir que li agrada. A mi, No se puede estar enfadada todo a el mi els tiempo. Catarres m'agraden. Pues ya está. Por eso. Pues sí, pues dius Por que eso, sí, es no que passa res. por eso. Però Bueno, m'agraden, en plan, però no quan sempre hem d'estar enfadats amb la música que hi ha. Exacte. De vegades hem de disfrutar i no passa Espera, res. És hi ha com- més és com coses. Les ties que són superfeministes i tal. Me apetece ponerme una comèdia romàntica? Pues sí, i no passa res. Ja sé que està malament. Punto. I finalment, ja per acabar, ens anem a Estats Units perquè ha sorgit, vale, un fenómeno mundial, vale, que és Chapel Roan, ¿vale? Chapel Roan, esa sí que està polititzada. I m'encanta, I en plan, Chapel Roan té una manera de fer les coses, tio. Ella es nota molt que veu molt de moltes drag queens, no? del ball, de tot això, i és de les persones més compromeses amb la política que veig actualment. De fet, és el que hem dit abans, va fer un tuit dient que És que no Kamala havia Harris com- i Donald Trump són la mateixa merda però de farem color. O sigui, al cap i a la fi, i sobretot molt conscienciada amb la salut mental. Ella ha sigut qui ha començat a ficar límits a fans i periodistes, sobretot perquè en les últimes setmanes jo vaig llegir Popgrave, mi medio de confiança, a part del Socialite, bueno, ara ja no, que havia sigut diagnosticada amb una depressió severa. Per tant, ella sentia que ha de posar límits. O sigui, em sembla superguai que tinguem per fi una cantant que diu, escolta, ara no és el moment, no em trobo bé, potser en un futur ja està. I a part, les coses que fa, i sobretot tenint en compte que el boom de Good Luck Babe, plan, s'ha fet famosa des de fa menys de 3 mesos. És que és això, Plan. és una persona que diu, esta persona s'ha fet famosa de la nit al dia. Mentira, cotxina, és una industry plant. La majoria de gent. Menys Chapel Roan. Hem de Chapel tenir en Roan compte- se nota moltíssim Però que no ha també hem de tingut cap tenir- mena d'entrenament. L'única per cosa que ha avisar tingut els Chapel Roan era que era la telonera d'Olivia Rodrigo, ¿vale? Vull dir puntualitzar això. Ha sigut l'únic. Però és això, en plan, és que no ha tingut cap mena d'entrenament per a mitjans i tal, i es nota moltíssim. I això m'agrada a mi, què vols que te diga? Podria haver eixit molt malament, això és veritat, però realment se ve una persona tan honesta i tan pura alhora que és que jo ho agraïsc sincerament, que agafe i diga, pues, no vull fotos amb fans perquè és que no estic còmoda i no és algo que jo busque. I de fet, la gent super enfadada, en plan, es que no te vas a hacer fotos con fans, desagradecida, no sé què. Tu escoltes Hot to Go pensant en, buah, el dia que me la encuentre yendo a la sex shop, yendo a comprar lubricante, la fotaza que voy a hacer con ella? Jo ho vaig parlar l'altre dia amb una amiga, ¿vale? Que s'ha sentit un poco que vivíem en un moment on trobàvem que només hi havia Taylor Swift, Olivia Rodrigo, com tipus aquesta gent que no estan malament, a mi personalment m'agrada molt, però que s'ha sentit un poco com quan a 2010 va aparèixer la Lady Gaga. Aquest viento de aire fresco que ha portat, que ha revolucionat la indústria,
s'ha sentit com una finestra dins del món de la música que era... sentíem que faltava. Perquè de cop era tot Taylor Swift i era com, vale, està guai la Taylor Swift, m'agrada, però jo crec que necessito algo més. Que la cosa més rara que hi havia de moment era Charlie XCX i ja. Te diria en este moment, dic. Sí, sí. O sigui, ja per sort també tornarà la Lady Gaga, que l'Snip, en plan, com l'abans d'acabar de treure, està molt guai, o sigui, se viene Lady Gaga rara, però en plan modernitzada, i que això està molt bé també, però que necessitàvem aquesta canona d'aire fresc que jo crec que Chapel Roan ens està portant. I que crec que Chapel Roan, al igual que va ser Lady Gaga el 2010, pot significar un abans i un després. Piano, piano, piano. Però estic dient a la llarga, com va ser Lady Gaga, que saps què vull dir? Sí, però perquè... No, però piano, piano. Però com és el que també va passar amb l'Anna del Rei el 2012, que va revolucionar el pop. O sigui, sí. En plan, como your favorite artist. Bueno. És a dir, si no és per influència d'ella, perquè influencia altres artistes, com Arca, per exemple, que és no, sí. Sí, exacte. En plan, jo crec que no ara mateix, però sí que a la llarga pot significar un abans i un després. En plan, d'esto. Sí. I llavors ja per finalitzar, m'agradaria tractar una cosa que em fa mal, ¿vale? Que és Katy Perry, ¿vale? És una cosa que em fa molt mal. Katy Perry, com vas a tenir un comeback i de totes les opcions que tenies, fas la pitjor. Perquè no sàpiga, Lady Gaga. I te denuncien. Katy Perry ha sigut, en plan, ha tornat a les nostres vides, com si ens escolteu. Recordeu que jo un dia vaig tractar amb il·lusió amb aquest tema. Has decidit fer-ho de les pitjors maneres. Has treballat amb Dr. Luke, el senyor que va violar a Kesha, vale? Li va robar els drets dels seus primers 5 discos, no ho tinc molt clar. Com ho fas, com tornes amb ell, en plan, quan a sobre tens molts cantants, com per exemple Pink, que diuen que aquest senyor és malo, és raro, és no sé què. Per què? Perquè era el productor de les teves antigues cançons que hitaven. Me jode, sincerament. Venint de Witness, bueno, Smile, que bueno, dius, vale. Venint de Witness, on denunciaves tantíssimes coses i en un disc tan bo, te'n vas a l'altra banda i treballes amb aquest senyor i fas una cançó tan rastrera, tan mierda com Woman's World, que suena a California Girls en plan mal. Me parece fatal. Jo a dia d'avui me sento mal escoltant el disc de la Katy Perry i sinceramente me jode que hagi escollit de totes les pitjors opcions la peor de todas. No le desitjo el mal a Katy Perry, però me jode, sinceramente. Una mica, sí. Me jode. Algú ha dit sobre tot això. I me jode perquè hi ha alguna cançó que m'agrada. És que no ha donat peu en bola esta dona. En plan, en tota esta era, En plan... I mira que tenia los visuals, la d'allò, todo per triomfar. I no. En plan, primer això. Després se'n va a Menorca i la denuncien per com... Jo crec que això és com catenación de hechos. Ja, jo crec. Se'n va a la UAP i grava la UAP. És que gravarà la UAP. Això s'ho diria... D'això hauríem de parlar amb gent de la UAP. Ja parlarem amb el tro. No ho volia dir per això. Bomba. No, no sé, tia. Massa coses. No sé què no va dir, se m'ha anat el cap. Da igual. És que és un quadre tot, ho senc. I és que normal que no hagis fet promo. Jesús. Vas a Pola Churros i s'enfada amb tu Manuela Trasobares. Literal, és veritat. Jo vull dir que d'allò havíem d'anar allà al Carlos el final no vam anar. Jo arribo a anar allà i jo crec que me desmaio, sincerament, si veig a Katy Perry. És que Alex Martin. De fet, el més graciós de tot és que tenim un vídeo de Katy Perry ballant Zorra de Nebulosa. Bueno, ballant. Bueno, pero a mí para eso ya es todo. Así que pero sinceramente Katy Perry me parece fatal. Que potser vens a Espanya i jo me gasto mis dineros en anar-te a veure, perquè soc una hipòcrita, lo siento, i m'agrades molt des de que sou petita, però me jode, sincerament. Bueno, no passa res, jo per poc anava a anar a Fatxamena, no te preocupes. Jo vaig anar. No, però jo igual anava a Narada, en plan, després d'haver-la posat a caldo. Més, després de que acabem saber que gràcies a una cosina seva és fatxa. ¿T'acuerdas? Buah. En el Pride, qué puta risa, nosaltres volcades. ¿Eres? No, era... Eres la amiga de la prima de Ana Mena. ¿Es facha? Sí, es facha. Ese comentario de Ana Mena es facha. Bueno, fue una cosa. També te dic, el agua moja, Ja. Que esta senyora s'està guanyant el sou anant per tots els ajuntaments del PP
Y Abraham Mateo, otro que tal. Mi niña, no eres perfecto. perfecta. Seguramente. Ya. Abraham Mateo, el Benidorm Fest es una mierda, no sé qué. Pues porque tu hermano envió una canción de mierda. Así de claro. No, i Abraham Mateo podem parlar de que està en Concerts per la Terreta, este festival que han fet Bueno, pel 9 d'octubre. Saps qui també està Chanel Terrero? És que és un show, tio. També t'he dit que fort. Adivina quan ha costat aquests concerts. Ho vaig veure, no m'acuerdo. 4 milionacos. I quan has de pagar tu? 2 euritos. Ah, s'ha de pagar per entrar. Crec que són 2 Pensava euritos. que eren obert. No, Hijos de puta. crec que He de són... pagar 2 euros per anar a veure la Chanel. M'estàs vacilant, puto Carlos Mazón de mierda. Amor, has pagat 36 per anar-la a veure. No, he pagat 36 euros per veure a Sònia i Selena tornar. Ah, és veritat. Bueno, sí, ho comentarem més endavant. La Sònia, que sembla que és latina i és de Castilla la Plana, guapa. Que no, que entrava al cotxe la Selena, i canviava de llengua. No, la Sònia, La sí, Sònia era. que és catalana. No, pues l'altra. La Selena. Pues la Selena és de Castilla de la Plana. No era canària? No, s'inventava l'accent, guapa. Entrava al cotxe i parlava en valencià. Increïble, era un valencià. Què? Això contant és del dolce pel cafè. Jo m'he que pensar que era canària. No, s'inventava l'accent. Per això fa uns mesos... I deia que era latina i Per l'accent canari. Per això quiero recordar, yo quiero bailar en Acapulco. Pero per això fa uns mesos van penjar com uns vídeos que estaven les dos de fiesta en València. Vale, ahora lo entiendo. Però, ho sé, és que necessito tornar a parlar de les concerts de la Terreta, per favor. És que està Taburete. És que està... Qui més està? No me'n recordo. Lo de Chanel, Belén Aguilera, no ho entenc. A veure, sí que ho entenc, però no ho entenc alhora. És com, eres massa d'esquerres, però entenc que el teu management és de dretes. Lara Love You, altres què tal? En plan, tu management és més de dretes que una merda, però tu se suposa que eres d'esquerres. Bueno, eres de modernetes. Bueno, eres de Madrid. Això va començar. Així que, lo que és esquerra i dreta per a tu, de tarde. Igual te vas un poco mareado. Qui més estava? Estava la Chanel, ja ho hem dit. Estava... És que és molt absurd, tio. I artistes valencians, 3. Colet? No, Colomet. Colet no, Colet, la del Pride. Que també, Colet actuant en el Pride. Bueno, no anem a jutjar la gent que actua en el Pride, perquè moltes vegades aquesta gent és només els únics bolos que té. Però en plan, super absurd i que te gastes 4 milions. Quin era el caché que demanava Chanel? Els 30.000 euros. 30.000 euros els hauran pagat? Perquè si ha costat 4 milions pagar a tota esta gent, o se ho hauran portat tot Taburete i tota esta gent. És que és increïble. És que he de buscar el cartell. Que tens l'ordenador mort? Joder. Bueno, pues da igual. Ja ho buscarem. Però és que és molt absurd, tio. Bueno, algú més a comentar? No, res, que ho sé, jo vull fer un post d'això, de lo dels concerts de la Terreta. Vale, En plan, per la part absurda. És que és supercutre, tio. Ja està. Pues bueno, primer episodi fet. Ens veiem la setmana que ve, si Dios quiere. Y si la vida es una tómbola de luz y de color, me tocó lo peor. Muy bien. ¿Por qué aguanto tanto dolor? ¿Por qué tarda tanto? Tu, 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 tu.